Quan Dalí tenia 12 anys, va passar una temporada en una casa de la família Pichot, prop de Figueres. La finca es deia el Molí de la Torre, i aquella torre havia de convertir-se en un dels mites favorits del pintor. En créixer la fosca, ja em cridava el Molí de la Torre, amb tota la irresistible atracció de la seva alçada de vertigen. I alçava jo els ulls al capdamunt de la torre amb mirada ardent de promesa i fidelitat. Dalí jugava amb Dolita a dalt de la torre. Sentia la temptació de llançar-la dalt a baix, empenyent-la amb una crossa. Finalment, el sacrifici de la nena va ser substituït pel llançament d'un diàbolo. La torre s'havia convertit en el lloc sagrat, el tabernacle, la mansió del sacrifici, perquè fou, en efecte, en el cim de la torre on vaig perpetrar aquell sacrifici.